En els últims anys, ser una persona amb iniciativa m'ha portat a realitzar diversos projectes empresarials dintre de la universitat. També m'ha portat la iniciativa a anar a treballar a Polònia, a fer pràctiques internacionals. La Fundació Tecnocampus va crear un concurs d'Aprendre a Emprendre, on el guanyador d'aquest concurs tindria el primer any de la universitat pagat. Llavors això va fer que em motivés molt més i realment vaig posar-hi moltes ganes i moltes hores en aquest projecte que estava fent. El van guanyar i gràcies a això crec que vaig començar a la universitat. Ara mateix, pel que fa al meu altre projecte, Bunes.com, amb Bunes m'estic trobant molt recolzat per la Fundació Tecnocampus. El projecte el vaig iniciar fa 2 anys, el programa InnoEmprèn del Tecnocampus també, i l'he estat desenvolupant durant tot aquest temps. Aquest any serà molt important per aquest projecte perquè, recolzat per la preincubadora del Tecnocampus i el màster d'emprenedoria i innovació també del Tecnocampus, el meu objectiu és que d'aquí a menys d'un any aquesta empresa ha d'estar al mercat. Bunes.com és una comunitat de recomanadors de productes on qualsevol persona pot entrar, pot dir tots els productes que té, els pot recomanar i els pot associar a una botiga online on, si els seus usuaris compren aquest producte, podrien rebre una comissió per part de la botiga. Realment, durant els últims 5 anys s'ha experimentat un canvi molt gran en quant a emprenedoria es refereix per part de les institucions o els centres de negoci. Sens dubte, la formació i el coneixement de com obrir una empresa o el seu funcionament, tant en finances, la comptabilitat o altres aspectes, és molt important. Però les coses més importants a tenir en qualsevol iniciativa acaba sent l'esforç i la perseverància. Per mi la iniciativa no és només emprendre un projecte empresarial. Podríem dir també que per mi la iniciativa és fer qualsevol cosa que estigui fora de lo normal o que qualsevol persona pugui considerar que pot ser molt difícil per algú, però que aquesta persona ho inicia i sobretot amb moltes ganes. Al final ho acabem fent perquè és el que volem i perquè en aquell moment estem segurs que aquesta iniciativa ens farà millor persones.